Un treball internacional amb seu a la Vall Digna, tan a prop però alhora tan lluny. La música medieval es fa viatjar en el temps i es transporta fins al monestir de Santa Maria de la Vall Digna, en Simat, el millor escenari on fer confluir esta música amb el seu entorn. El Centre Internacional de Música Medieval, el CIM, situa l'epicentre de les seues activitats en aquest cenobi que van habitar fa segles els monjos i ho fa gràcies a l'impuls de la Mancomunitat de la Vall Digna i el suport de la Conselleria de Cultura. Benifairó i Mati Barts han apostat per fer ressorgir de les seues cendres a la música medieval. La medieval és la base de totes les músiques, són les seues arrels i el so actual conserva l'essència de llavors, malgrat ser la gran desconeguda i oblidada, fins i tot pels conservatoris on li dediquen molt poc de temps. Bueno, doncs suposa el reconeixement, jo crec que a un treball que s'està fent des de l'honestedat, des de la coherència, i des de la vinculació al nostre territori. I és un treball que es fa des de la Mancomunitat de la Vall Digna, organitza la Mancomunitat de la Vall Digna amb el suport de la Conselleria Valenciana de Cultura, que està apostant per no només esta, sinó tot un seguit d'activitats que s'estan realitzant en l'entorn del monestir de Simat. El centre en realitat és un projecte de molts anys enrere, d'anar perfilant-se a poc, en veure que la situació, per ser també jo mateixa intèrpret de repertoris històrics des de fa més de 30 anys, en el nostre context geogràfic hi ha una sèrie de mancances que cal que vagin organitzant-se, que cal que vagin implementant-se per a contribuir a crear un ecosistema útil per al professional de la música en el nostre territori. I és per això que comencem a perfilar el que seria un ideal de centre que servisca no només per a donar suport a intèrprets, sinó que tinga també una vessant en el camp de la didàctica, de la pedagogia, la creació de nous professionals que puguen donar classes en un futur i ser també intèrprets i que necessiten els recursos, per exemple, de constructors d'instruments, perquè el centre és un centre internacional de música medieval, una música que el seu espai natural són 1000 anys d'història. Tots els instruments actuals venen d'altres més antics que ja estaven en eixa època i que han anat evolucionant i perfeccionant-se. Per tant, és crear un ecosistema que siga complet i que puga ser perfecte, però no tindre que realitzar el camí tan realment tortuós com va ser el nostre, que quan tenies que deprendre alguna assignatura, algun instrument, calia que te n'anares fora de territori, inclús de l'estat espanyol, per fer les ensenyances, no? per prendre classes d'algun instrument. Precisament perquè l'equip que composa diguem, la Mancomunitat va veure en aquest moment clar la Mancomunitat constituïda per els tres pobles, per Barx, per Simat i per Benifairó. Els seus respectius alcaldes en aquest moment, també president de la Mancomunitat, com era Josep Antoni Alberola, van veure no la necessitat, però sí l'oportunitat de tindre a esta casa
un centre d'aixes característiques, la col·laboració amb un centre d'aixes característiques. Perquè la, torno a repetir, la organització partix dels recursos de la Mancomunitat, com sempre amb el suport de la Conselleria de Cultura Valenciana. És una música que, per ser la base de totes les que han vingut després i que s'interpreten en l'actualitat, és com l'ancestre, és un ancestre al que es deuen totes aquestes músiques que s'interpreten i tots els instruments que es toquen. Tota la manera de veure la música té les seues arrels en la música medieval. Per tant, la seua particularitat és que és conserva aquesta essència de tot el que en posterioritat s'ha anat concretant i que ha perdurat. Part de tota aquesta música ha perdurat. No només la que s'interpretava en ambients entorn al monestir, on es podia conservar aquesta música que s'interpretava en l'àmbit dels monestirs escrita, sinó també la popular, la música del poble que ha passat fins als nostres dies, ha romangut per transmissió oral, de boca a orella, passant el filtre del temps i el gust de les persones que han anat passant-lo de generació en generació perquè els pareixia que el seu contingut era important. Tinguem en compte que ahí estan representats en aquestes músiques, sobretot de la tradició oral, tots els valors més importants, tot allò que ha conmogut a l'ésser humà fa mil anys, tant fa mil anys com ara. Per això les tenim encara, les tenim vives. La tradició es manté viva. En moltíssima part és la gran desconeguda. Des de ja els estaments que es dediquen, els conservatoris que es dediquen a impartir música en un entorn acadèmic, perquè es fa un tast realment epidèrmic. És una mancança que tenen les persones que eixen en una formació d'un conservatori, en un títol superior. De fet, el Centre Internacional de la Música Medieval, a banda de la seva col·laboració en el cicle de concerts que es programa des de la Mancomunitat de la Vall d'Igna, té una vessant també de formació i la majoria de l'alumnat està conformat per professors que tenen el seu títol superior, professors, professores de música, i que tenen eixa mancança precisament en músiques medievals, perquè només ocupa d'una carrera que són moltíssims anys, apenes uns mesos. Se li dedica uns mesos i és insuficient. Instruments n'hi ha moltíssims, n'hi ha moltíssims. El tema és que molts d'aixòs instruments apareixen referits, per exemple, en fonts literàries de l'època, però no tenen el seu, diguem, no el podem veure, no sabem a què es referien, a quins instruments es referien. Tenim els noms, però no sabem quina forma tenien. Això d'una banda. D'altra, tenim iconografia, molta iconografia, també de l'època, per exemple, els còdecs d'Alfons de Sé, el savi, en els quals hem treballat moltíssims i en els que es poden veure una sèrie de xicotets dibuixos que s'anomenen miniatures que acompanyen les partitures. I ahí es poden veure com a mínim 70 instruments representats del segle XIII. Estem parlant del segle XIII. També es poden veure aquests instruments a les façanes del romànic i del gòtic, d'esglésies, de catedrals, als capitells. Moltes vegades apareixen músics amb instruments. Músics o mateixa els ancians de l'Apocalipsi
apareixen moltes vegades en aquestes arquivoltes de les façanes, en instruments en les mans, però és difícil, és molt difícil saber exactament com s'anomenaven. Tenim per una banda iconografia, imatges, per una altra tenim noms referits en fonts literàries i el treball de saber què corresponia, quin nom corresponia, és com aquest exercici, no? De unir i anar intentant ensamblar diferents autors de prestigi i de reconeguda vàlua diuen als instruments de diferents maneres. No hi ha un consens encara i una única manera de referir-se a ells. El públic, si ens referim als concerts que organitza la Mancomunitat en el monestir de Simat, la recepció del públic ha sigut absolutament increïble. Jo no he vist mai aplaudiments tan llargs després de cada intervenció. Crec que es valora tota la tasca que s'està fent des de la Mancomunitat de recuperació, que és molt adient també en l'essència del monestir, que és, té una base del segle XIII també, precisament. Té una part, una essència medieval, on és absolutament coherent fer un cicle de música medieval. I crec que ho valora el poble, els valencians, les valencianes, i no gent del nostre territori, sinó de més enllà, que venen a participar de gaudir d'aquestes actuacions musicals, que no es restringeixen només a l'àmbit local o comarcal o estatal, sinó que sempre s'intenta fer una programació que incloga tant intèrprets del nostre territori com internacionals, que hi hagi una bona representació de tots ells. Donar també cabuda a noves formacions emergents i d'altres que estan absolutament en el cim de la seva activitat, perquè són referents per a tots els altres intèrprets i músics que han vingut després. Són els més grans i els que queden encara vius, no?, que interpreten aquest tipus de repertoris. Per tant, jo crec que es valora no només el fet de la programació en si, sinó que també es faça en un entorn de pobles mitjans o menuts, que no hi hagi que no estiga la cultura centralitzada, sinó que tinga una expansió cap a poblacions amb menys població, però que igualment tenen dret i sobretot recursos i patrimoni que, units a aquesta programació, fan que siga algo realment especial, i això es valora. Bueno, en el monestir hi ha moltíssima programació. Està des d'una fira del llibre, la Vall dels Llibres, hi ha un cicle també de músiques de jazz, hi ha actuacions de tot tipus i també estan aquestes altres actuacions de tall medieval vinculades a l'edat mitjana. I la programació que hi haurà en els propers mesos va en eixa línia. Hi ha també una sèrie d'entrevistes a personalitats també que han tingut una formació al voltant de l'edat mitjana i que fan conferències. S'imparteixen també una sèrie de conferències que estan organitzades també per la Mancomunitat, juntament amb una sèrie d'especialistes, que són el grup Arca Valencià de medievalistes. Per tant, se seguirà en la mateixa línia de programació extensa, però jo crec que més que parlar de quantitat d'actes i de moviment,
al voltant del monestir, per a mi cal parlar d'una línia molt clara, que siga coherent, que siga de la màxima qualitat i que estiga feta des del nostre territori.